Ho enfocarem des d'un punt de vista molt pràctic. Ja veureu que començarem, no farem presentacions de ningú, veureu que aquí passarà una cosa i a partir d'aquesta cosa que tenim preparada nosaltres començarem a parlar. Totes les persones que avui ens acompanyeu aquí, que esteu de públic, teniu la possibilitat de, quan comencem a tenir un diàleg entre nosaltres, que ens pugueu interrompre, que podeu fer preguntes, que ens podeu dir coses, per tant, no cal que us espereu fins al final, sinó que en qualsevol moment, si us suscita alguna reflexió, vosaltres podreu parar i ens podreu fer aquelles, fer arribar aquelles preguntes o aquelles qüestions que vosaltres veieu que és interessant que puguem comentar amb tots vosaltres, d'acord? Bueno, bon dia a tots, benvinguts a la reunió aquesta que sempre organitzem aquí al nostre municipi preparant els actes de Festa Major. Estem tots reunits per acabar de donar forma a tot el que tenim programat durant aquestes properes setmanes i ho hem hagut de fer de forma ràpida perquè, com sabeu, els regidors sempre ens demanen que siguem com molt acurats en el temps, ens donen les últimes indicacions a l'últim moment i per això fa que us haguem tingut que convocar amb tan poc de temps. Partim del punt de vista que ja sabeu que jo sempre coordino tots els actes, llavors queda tot molt centralitzat, que s'ha d'organitzar a l'apartat del camp de futbol, perquè és el lloc on millor es pot desenvolupar totes les activitats, queda apartat del poble, la gent no es pot queixar massa del soroll ni de tots els inconvenients que hi pugui haver. A més, també tenim el gran avantatge de que, com sempre, la gent arriba allí, pot aparcar allà on vulgui, hi ha facilitats per poder arribar-hi d'una forma molt directa, i allí és on hi farem els concerts, els actes principals, i com sempre doncs, hi haurà una barra que estarà gestionada pel grup de joves d'aquí del municipi. Ja sabeu que aquesta barra, els joves sempre són ells els que la porten, són totes les entitats les que estan representades, hi ha nois i noies des dels 16 fins als 25 anys. Sandra, des de joventut, com ho teniu això? A veure, què diuen els joves? Pues molt ben preparat i organitzat, com sempre, hi ha moltes ganes de participar. El que passa que, bueno, una mica amb aquestes dificultats que surten a vegades de la impressió que es rep des de fora, no? De que s'hi munten la barra, de que s'hi venen alcohol i que no veuen més enllà, potser, de totes les activitats que hi ha normalment ells. Bueno, a veure, Sandra, aquí no mos la podem jugar, no podem tenir problemes. L'any passat hi va haver tota una sèrie de conflictes. Aquí hi ha nois que són molt joves, que tenen 16 anys, que encara no són ni adults, només 16 anys. Des de joventut, com els heu limitat? Què els heu dit? Que queden fora? Què heu fet aquí? Des de joventut són ells els que s'organitzen entre ells i nosaltres només estem allà per acompanyar, per fer una miqueta d'acompanyament. Què vol dir? Que tindrem el mateix públic que sempre? O si els de 16 anys també estaran a la barra i també tindrem... És que encara no tenim quin és el problema que sol haver en aquestes actuacions dels joves. Bueno, és que hem acabat. A mi em ve reclamant el Jordi que tenen tota una sèrie de problemes, que ells no volen tornar a fer front al que va passar l'any passat. Com a policia local, Jordi, a veure, diguis. La Sandra sempre ho veu tot bé, però ja sent mai hi ha problemes. La realitat és que cada any hi ha problemes. El fet de tenir menors de 16 anys a les barres, que estan venent alcohol, suscita problemes, perquè aquests nois encara no estan preparats i han d'assumir molta responsabilitat a l'hora d'atendre adults i entenem que des de la policia local hi ha un problema important. Per què? Perquè aquests menors no poden donar resposta als conflictes que es poden crear al fet de vendre alcohol a altres persones. Però bé, ella sempre té la visió positiva. La visió positiva perquè esteu parlant d'aquestes barres que es munten i de totes les altres activitats que ells sempre organitzen. Allà no importa que tinguin 16 anys, que 25 i que siguin els joves. Però a veure, Sandra, com a Ajuntament no mos la podem jugar, o sigui, ho hem de tenir molt clar això, i jo no vull tornar a tindre les queixes de l'alcalde de l'any passat, que en acabat va haver maralles i va haver jaleo, i clar, i d'anys que aquí darrere hi havia el Miquel, i el Miquel aquell encara no tenia els 16 anys, que en tenia fins als 15, clar, què hem de fer aquí? Sí, però massa joves no veig amb aquesta reunió, no? Que potser si els convidem a participar podríem trobar alguna solució diferent, no? Bueno, mira, l'hem convocat el més ràpid que hem pogut, nosaltres clar, hem de fer cas al que ens diuen, la Festa Major ha de començar d'aquí 15 dies, nosaltres hem de tancar, clar, és que ara com els convidarem aquí? Què hem de fer? Enviar cartes a tots? Com ho hem d'organitzar, això, a veure? Home, evidentment, jo tinc els contactes a tothom i es podria convocar una altra reunió extraordinària si hi ha tant de problema perquè organitzin la barra de la Festa Major. Bueno, mira, de fet aquí tenim el Felip. Tenim el Felip que ell, com a tècnic de justícia juvenil, em va demanar des de l'Ajuntament que fos aquí perquè l'any passat tots sabem que va acabar amb denúncies, sabem que va acabar als jutjats i tots sabem totes les problemàtiques que van tenir. Clar.
A veure, jo per trencar una mica també amb la visió aquesta sancionadora de justícia, també penso que el fet de que puguin participar en un acte com pot ser muntar barres, que no deixa de ser un esdeveniment municipal, és algo que ajuda els joves a fer-los sentir útils. És a dir, si ells se'l fa partícip de les activitats que es munten al municipi, home, això per ells és beneficiós, en primer lloc, pel fet en si d'estar participant en la vida comunitària, i en segon lloc perquè també guanyen uns beneficis. Uns beneficis que després podrien anar destinats a les entitats en les que participen, i clar, això també has de veure que hi hagi una continuïtat en aquesta vida comunitària, d'acord? És a dir, ara, això no treu que puguem parlar dels riscos que existeixen al voltant del consum d'alcohol, que després en podem parlar si voleu, però d'entrada ja nosaltres entenem que és, si voleu, com un factor de protecció, el fet que es vinculin a les activitats que es realitzen per festa major. Bueno, a veure, això hem de tancar, hem de tindre tranquil·litat i hem de tindre que això que estigui controlat. A mi m'han dit, d'aquí 15 dies s'ha de fer la festa major, no pot ser que passi el de l'any passat, està clar que la barra hi ha de ser, perquè la barra hi ha de ser, tu ho has de coordinar, heu de fer una reunió entre tots, que heu de treballar tots conjuntament, jo aquí us he convocat, us hem sentat, però de moment jo veig que aquí no estem arribant amb cap solució ni cap acord. Clar, jo entenc el policia perquè després me ve buscant pel darrere, que em ve perseguint, de que veus, ja t'he dit jo que he tornat a passar el mateix que passava l'any passat, clar, no ho sé. Bueno, pues, què fem, a veure? Hauríem de buscar una alternativa, no sé quina. Què proposa el senyor policia, Jordi? Jo com el company de Justícia Juvenil, és que tot no ha d'acabar sempre en la policia, no? Que tenim sempre la imatge de que tot acaba en sancions... Ja, però aquí la imatge de... Oh, és que la Sandra sempre sí, lo ve todo bien. Sí, però jo entenc que s'hagi de col·locar les barres, que s'hagi de treure un benefici per a altres activitats, però evidentment els conflictes hi són cada any i això s'ha d'evitar perquè tenim menors implicats i en aquest cas no tenen la maduresa suficient per abordar aquests problemes. Bueno, també tenim aquí l'educador, que de moment el tenim aquí que va observant. Jo, aquest... Els educadors després ens queixen, que diuen que no els tenim mai en compte res, quan venen, llavors aquí no ens aporten idees i què passa? Jo veia l'ambient i m'ho mirava una mica des de la barrera, però em posicionaré una mica al costat de la companya. Sembla que seria important que quan parlem de festes de joves només incidim quan hi ha alcohol i conflictes, no? Quan ella deia que es fan moltes altres coses. I també haurien de ser el motiu pel qual els joves venen alcohol. En molts casos han de vendre alcohol per poder pagar la pròpia festa, és a dir, que quan parlem de festes d'altres formats o per altres persones del poble, per gent gran, ningú planteja els diners que s'hi han de posar. En canvi, quan parlem de joves, el pressupost és escàs i s'ho han d'autogestionar venent. I què venen? Doncs venen el que els joves busquen, que és alcohol, no? Per tant, aquí caldria una reflexió a nivell polític de quina és la subvenció que pot donar l'Ajuntament. I al mateix temps, també em sembla que és important que podem traslladar que els joves transgredeixen i han transgredit sempre. I per tant, necessiten per crear la seva personalitat, tant individual com col·lectiva, transgredir. Altra cosa és que els adults o les persones de referència puguem ser al seu costat per poder-los acompanyar, per poder-los contenir, per poder-los posar límits, per poder fer també la nostra feina. Però no cal que criminalitzem tant una feina que s'ha fet, com sempre, com a joves. Mira, algú de la taula mira, no ha begut mai... Senyor policia... Agustí, no anem per aquí. Agustí, no anem per aquí, perquè no anem per aquí. Perquè després l'alcalde a mi em demanarà les explicacions. Escolta, que els joves transgredeixin, ja em sembla bé que siguin els pares que li fiquen ordre. Nosaltres com a Ajuntament aquest luxe no mos el podem permetre. Sí, però... Està claríssim. Recordeu l'any que van fer tots aquells còctels sense alcohol i tal, per fer una campanya més maca, i resulta que després la gent s'aqueixava perquè no tenien alcohol allà a la festa. Llavors em sembla a mi que... Bueno, però la llei l'hem de complir, l'Ajuntament, nosaltres som l'administració local, vale. Administració. Doncs els hi ha de donar més diners a aquestes associacions perquè puguin muntar les seves activitats. No sé, jo també penso que, a veure, també es podrien buscar fórmules, és a dir, anem a veure, s'ha de... acotar, per exemple, podríem mirar, si nosaltres amb altres experiències que hem tingut a vegades en altres municipis, es podria mirar de limitar espais per menors entrant per sota 18, d'acord, per adults, és a dir, si aquests menors volen estar a les barres, que hi estiguin, però, per exemple, controlar si venen altres tipus de productes, no siguin alcohol, no sé, també penso que ens estem focalitzant molt amb els menors, també hauríem de mirar una mica els pares, les mares d'aquests nois i noies, és a dir, una mica... que també donin suport a que es controli el que estan fent i deixant de fer, però també una mica tota la comunitat. És a dir, clar, això és una mica feina de tothom.
És a dir, estem dient a la barra alcohol o no, però si després hi ha establiments que els anivenen, estem amb el mateix problema. És a dir, s'ha de fer una mirada bastant general de tot i a veure com entre tots ho articulem, penso jo, no? Bueno. Jo continuo pensant que se'ls ha de donar veu amb els joves. Llavors, si no s'està d'acord en com s'organitza la festa major, però sí que esteu d'acord en totes les altres activitats que organitzen de manera altruista, pues bueno, donar-los una solució i ells estaran encantats a que se'ls escolti i a trobar una altra solució. Bueno, continuo pensant el mateix, que tornem a fer servir menors pel tema de vendre alcohol, no? No estan venent ni palomites ni patates, no? Estan venent alcohol. També, palomites, però, bueno, patates també. Però els problemes sempre surten del tema de l'alcohol. I com controlem o fomentem, no?, que aquests menors estiguin venent alcohol a altres persones, que poden ser majors o menors també, que hi ha una mica de descontrol en aquest aspecte, perquè amics, som de la colla, dona'm un cubata, llavors els problemes venen per aquí, per les intoxicacions. Estem farts de veure cada festa major o cada concert el fet de menors amb comes etílics i anem replegant menors, per què? Perquè, bueno, la situació és la que és. Llavors, el tema de fomentar aquests menors que estiguin aquí venent aquests productes, doncs afavoreix que apareixin més. No fomentem. Ells fan aquesta proposta per poder treure diners per organitzar altres activitats que us encanten al municipi. També des de l'àmbit social també aquest any hem incorporat noves propostes, és a dir, hem fet des de xerrades conjuntament amb joventut per poder conscienciar les famílies, s'ha enviat una carta a totes les famílies de tot el poble per poder plantejar aspectes de normativa bàsica, d'acompanyament als fills, de poder-ne parlar amb ells, de poder com acollir-los quan tornen, és a dir, que es van fent diferents aspectes, no només, per tant, es fem un acompanyament als joves i també a les famílies, és a dir que... I per la televisió, no pare per sortir per la tele, tantos adolescentes consumen alcohol, si això ja estem farts de veure-ho, però ens trobem amb el que ens trobem. Vull dir, no sé, jo no ho veig clar, jo no vull que l'alcalde em torni a vindre aquí, me torni a vindre a buscar els follons que va haver l'any passat i després aquest pobre noi ha de vindre aquí amb una maleta tota plena, amb 4 o 5 o 6 o 7 o 10 expedients, ja no sé quants, Felip, vas venir l'any passat i llavors tots a tindre que anar a declarar, policia pel mig, nosaltres per aquí, implicats tots de totes maneres. Mireu, el que hem fet aquí és representar una situació que es dona en un ajuntament, que és el que abans també estava parlant la Xus, quan parlava del tema aquest del treball amb xarxa, el treball coordinat, el treball de totes les àrees implicades. I ho hem volgut representar. Que per cert l'heu fet molt bé. Vinga, gràcies. Ho hem volgut representar d'una forma directa perquè aquesta és la realitat. O sigui, nosaltres estem parlant de que ens hem de transformar, que hem d'anar més enllà, que ha d'haver aquest canvi, que hem de treballar tots junts amb xarxa. Això és molt bonic, la teoria és molt bonica, però la pràctica costa molt. El conflicte existeix de per si en tota la realitat, en totes les persones, i quan parlem de convivència i relació entre les persones parlem del conflicte. El que passa és que el conflicte no és una cosa simple, és una qüestió complexa. I no pel fet de que sigui complexa vol dir que nosaltres ens n'haguem de retirar, haguem de dir això no va amb nantres, que sigui un altre que ho vingui i ho resoldre, sinó que aquesta complexitat l'hem d'agafar i l'hem de gestionar. I això és possible. Això és possible i és el que nosaltres hem estat fent al llarg de tot aquest any i mig a través d'aquesta comunitat pràctica que hem estat desenvolupant, en la que hem anat desenvolupant diferents maneres de com fer front a aquestes situacions, maneres que no són teòriques, sinó que són maneres reals a partir d'experiències pràctiques dels nostres municipis, i hem anat posant ordre per tal de com gestionar tota aquesta complexitat, com fer-hi front i com poder donar una solució, una funcionalitat a la ciutat, una funcionalitat als equips, una funcionalitat a la relació ciutadana entre tots els que formen part d'aquesta comunitat en la que vivim. Llavors, des d'aquest punt de vista, nosaltres, ara avui aquí hi ha diferents professionals, i ara us anirem desgranant poquet a poquet què és el que hem anat fent, perquè anigueu veient quines són aquestes claus, què és el que s'ha de tenir en compte, com s'ha de treballar des de la ciutat i quina idea i filosofia tenim nosaltres a partir d'aquesta cotransformació que hem fet tots plegats. Val? Llavors, el primer punt de vista, la primera cosa que hem de parlar i que hem vist que era clau era ser conscients de que tenim un conflicte i parlar a partir del concepte de conflicte. Això la Sandra, com a persona que treballa en un punt d'informació juvenil, en el PIC d'Altafulla, ells ho han estat treballant i ara ens explicarà la seva experiència al voltant de la conceptualització del conflicte. Sí, gràcies.
amb la gestió d'un conflicte, doncs això, no? Sobretot hem de tenir consciència d'aquest treball de, transversal que ha d'existir, no? Nosaltres, Altafulla, doncs el 2010-11 es va demanar, no?, a l'equip de prevenció i mediació comunitària, amb l'Anna i el Robert, que vinguessin al municipi per fer-nos una mica d'assessorament, perquè estàvem tenint diferents conflictes en diferents serveis. Llavors, cadascú l'abordàvem d'una manera diferent, no hi havia un treball en xarxa potent i tampoc aquest vincle o aquest referent, no?, com si diguessin, en el municipi. Llavors van estar venint i va ser arrel d'allà que es va començar a treballar d'una altra manera i vam intentar constituir al voltant d'un conflicte real que teníem en aquell moment, no?, com abordar-ho entre tots i prendre consciència d'aquest treball que era molt, molt important. Per HSBs i coses polítiques i temes no es va continuar aquest assessorament i es va quedar una mica coixa, no?, tota aquesta part preventiva que havíem estat fent. I amb els anys que ens van, posar en contacte amb nosaltres, amb mi personalment com a tècnica de joventut, i l'Àngel també ha estat participant, que és el subtinent de la policia local, també del municipi, i tots dos hem estat venint en aquesta formació. Llavors ha estat molt interessant perquè ens hem conegut d'una altra manera, perquè no teníem... no treballàvem d'una manera massa... això, no havíem acabat d'establir aquella manera de treballar conjunta i aquell feeling, potser, que s'ha de tenir. I ha sigut mitjançant aquesta formació que això s'ha establert, que vam aconseguir fer una pràctica conjunta per poder tornar... L'objectiu era, sobretot, veure si entre els diferents companys van fer un role-playing, no?, en diferents àrees i tal, davant d'un conflicte, també. Llavors, per veure si tots estaven disposats a tornar a reemprendre o que aquesta taula fos real i tornar-la a posar en pràctica, i així estem en aquest camí ara mateix, no?, de treballar d'aquesta manera. Yes. Molt bé, mireu, fixeu-vos, la Sandra ha ficat sobre la taula un dels elements claus, que és... Quan parlem de conflicte o parlem d'una situació complexa que hem de gestionar, moltes vegades aquesta visió del conflicte és diferent per tots i cadascuna de les parts. Llavors, si això, en una situació de mediació clàssica entre veïns, és una cosa que tenim molt clara, quan treballem i parlem a nivell de ciutats, moltes vegades aquí perdem la mirada i anem a mirar el nostre propi terreny, no? Llavors, una part molt important és de dir... ser conscients que tenim un conflicte, quin conflicte és, posar-li nom, analitzar-lo i entendre el concepte del conflicte, però tots junts. És a dir, no que ens vinguin per una banda serveis socials per un costat, joventut per l'altre, la policia per l'altre, sinó que aquesta mirada conjunta l'hem de traspassar també al funcionament de la ciutat. Perquè a partir d'aquí és quan començarem a teixir una manera d'entendre'ns, és a dir, sobre què estem parlant. I tots sabrem quin és el punt de partida i de què és del que estem parlant. I aquest és l'element principal. Perquè... una mirada més conjunta, no? Exacte, perquè a partir d'aquesta definició conjunta del concepte i de la realitat a gestionar, de la dificultat que té el municipi, ja es comença a encaminar una línia de treball consensuada entre tots, però perquè es defineix el problema o la realitat entre tots. I aquest és un dels punts que nosaltres ens hem adonat que és absolutament necessari que faci falta que hi sigui. Sense tenir por de convidar el policia, sense tenir por de convidar els tècnics de justícia juvenil, ni els educadors, ni les persones, els professionals de joventut. És que hi ha d'haver-hi tothom que forme part en aquesta realitat que hem de gestionar. De fet, en el role-playing que hem fet abans anteriorment, la Sandra ho deia molt clar, diu, és que aquí no hi són els joves, ja estem parlant d'una cosa dels joves sense que hi siguin els joves. I és evident, i és claríssim, o sigui, és molt important el fet de tenir en compte, definir el que hem de treballar tenint en compte tots els actors d'aquesta realitat en la que nosaltres estem, perquè tots hi formin part des del minut zero. Vinga. Gràcies, Sandra. Una vegada tenim aquest punt de partida, que és la definició del conflicte, i que Altafulla es va treballar des d'aquesta manera que els ha anat funcionant, doncs, de fet encara ho estan treballant i a partir d'aquí hi estan donant toms, hi ha un següent pas que és el que dèiem, clar, el conflicte és una cosa complexa, l'hem de saber gestionar, i com ho gestionem? Doncs això també són paraules, això també són coses que diem i que les paraules s'endú al vent, i és molt bonic que diem des d'aquí de la taula, i com es pot executar, com s'acaba materialitzant.
Doncs el Jordi, a través de l'experiència d'una taula que van crear a Calafell, ens explicarà què és el que els va passar amb ells i des de la visió que ell, sent policia local, ens explicarà com ho vol desenvolupar i què és el que va passar allí. Vinga. Molt bé. Bueno, us explico la nostra experiència. Tal com deia la Sandra, els conflictes hi són i arriba un moment que s'hem de posar a treballar. Llavors, és important que mirem quin tipus de problema hem d'abordar. I hi havia departaments, com estem parlant ara, que no es coneixíem, no sabien ni que existien. Jo era la primera vegada que veia, en aquest cas, la Sara, de Justícia Juvenil, de Sanitat, de Treballadora Social, sí, perquè tenim més contacte directe amb serveis socials, però era l'únic pont que teníem de contacte, no?, entre serveis socials i policia. Que la policia, com bé has dit, sempre ha quedat com una mica, diu, què fa la policia, no? Per què ha d'intervindre la policia? No perquè arribem a posar sancions només, obrir un expedient i traslladar-lo. La intenció era establir una xarxa de treball, o treball en xarxa, com estàvem parlant, abans deia la Xus, sobretot el tema de la transversalitat, no? Que està tan de moda, no? Els diferents departaments de l'administració, jo hi havia companyes de l'Ajuntament que no havia vist mai, i jo dic, i aquesta noia on treballa, no? O a què es dedica? Doncs mira, psicopedagoga, o és educadora social, o és animadora, etcètera, etcètera, no? I dic, això s'ha de canalitzar. Llavors vam crear, doncs, unes comissions de treball per abordar les diferents problemàtiques. I cadascun dels que vam actuar en cada taula, doncs, vam intentar arribar a crear un protocol. Però com que nosaltres érem inexperts, vam demanar l'ajut a l'Anna i al Robert, que molt, molt amablement van vindre per posar fil a l'agulla, perquè nosaltres no teníem l'experiència que tenen ells per poder posar-ho en marxa. Vam aprendre molt, sobretot vam dedicar moltes jornades a fer xerrades, jornades, ells tornaven a venir, tornàvem a posar en marxa i vam crear aquells protocols. I sí que és veritat que en principi hi havia d'haver alguna persona que fes de referent o punt de referència, com va ser en aquell cas quan ho vam començar a posar en marxa entre el coordinador de serveis socials i jo des de la policia local. Sembla estant que des de la policia local i serveis socials haguem treballat conjuntament i posar aquest treball en xarxa en funcionament. Val? Perquè sembla estrany, no?, que policia, doncs, arribi tant a serveis socials, entri allí, parli amb les treballadores o educadores o el que sigui, per poder arribar, doncs, amb un final profitós. Val? Això ens va donar molta experiència i vam veure on ens vam equivocar o què s'havia de millorar. Vam establir aquells ponts de contacte o de referència que no teníem abans, molt més sòlids. A dia d'avui aquella comunicació continua existint, pel nom, per telèfon, per correu electrònic, o bé s'apropem a serveis socials o qualsevol altre departament que tingui necessitat de nosaltres, no?, des de la policia, perquè no ens vegin amb aquesta imatge que tenen sempre de la policia, com tu has dit abans, Òscar, que sembla que només anem quan hi ha, anem a castigar o anem a sancionar. No, no és així, hem d'anar a previndre, com ha dit abans la Xus, no? Hem d'avançar, no?, a aquest conflicte, no?, quan parlàvem en una d'aquestes taules del tema de l'absentisme escolar, no?, començar a treballar molt, molt el tema de l'absentisme escolar perquè hi havia un problema, no?, i havíem de buscar alguna solució que no teníem, des de la policia no teníem cap actuació concreta per actuar, perquè ens van preguntar, què feu a la policia si teniu un tema de sentit muscular? I nosaltres dic, bueno, agafem el menor, o mirem, o és que no tenim, sí que n'hi ha de menors que no van a escola, però no ho teníem establert, i ha estat una feina inculcar als diferents agents de policia a l'hora de saber què han de fer perquè hi ha un protocol, no? Amb el tema de la mediació ens ha passat igual, hem començat a treballar la mediació profundament i ja i trobo que és una eina que els facilita molt la feina, en el sentit de dir, vostè si vol passi i demani hora i l'atendran pel tema de mediació, i arriba un dilluns al dematí, un dimarts, i hi ha dues o tres persones esperant perquè la persona de mediació els atengui i busqui a veure si hi ha una solució al seu conflicte. Anem avançant. El tema de la mediació a nivell de la policia és un tema nou. Jo fa 25 anys que estic a la policia i la mediació és un tema relativament nou i és apassionant. I crec que tot va encaminat a la resolució de conflictes i la mediació comunitària en aquest cas. Val? Molt bé, fixeu-vos el que ens ha dit el Jordi. El Jordi ens ha parlat de que han creat, fent un treball en xarxa, han fet un protocol.
a través d'una taula, la taula, que la taula és l'element essencial del diàleg. I el protocol és necessari que hi sigui, perquè és l'eina que en un municipi s'elabora protocols, coneix els recursos, és l'eina a través de la qual posa ordre, però també és molt interessant i és molt important posar l'èmfasi en com es crea aquesta eina. I en aquesta eina i creant aquest protocol és quan s'ha creat aquest vincle que abans ens parlava la Xus, on quan es parla de la Sara Repiso de Justícia o es parla de la coordinadora de joventut, no és un nom ni un càrrec, sinó que és una persona amb noms, cognoms, amb una actitud, amb una manera de fer, amb una manera d'estar al darrere, que tu saps que quan parles amb ella i penses amb ella, penses amb unes maneres de fer i d'actuar. I això és molt important tant que hi sigui. O sigui, partim de primer definim el conflicte del que ens està passant com a municipi tots junts, passem a crear una taula, no tant per crear el protocol que també, que ens ajuda a gestionar aquest desordre, ens ajuda a posar l'ordre, a conèixer els recursos i a conèixer la gent que treballa dins del nostre, la nostra pròpia empresa, tu has dit, o sigui, hi havia gent que dius, treballa a l'Ajuntament, i on està aquesta persona? O sigui, jo no l'he vist mai. Doncs ja fa que reflexionar molt també, no? Com el funcionament propi de les institucions. Però sobretot, crear aquests vincles, aquestes relacions entre les persones que ens ajuda a començar a ficar una mica més d'ordre. Però clar, amb això no n'hi ha prou, amb això no n'hi ha prou, perquè l'element transformador real, si veieu, tant per fer l'anàlisi del conflicte com per gestionar aquesta taula, l'element comú són les persones. Les persones, que totes i cadascuna d'elles té una mirada, té una motxilla, té una forma de ser, d'estar i d'entendre. I aquesta motxilla pot estar mig plena i encara pot estar molt més plena del tot. I és aquí on, si creiem amb ells, els donem tot aquest empoderament, els donem aquesta capacitat participativa, activa, de ser autònoms, els podem ajudar a través de la formació, no pot ser pel voluntarisme, per la gent que tingui ganes de voler canviar coses. Ens fa falta que això estigui ben regulat, fa falta que hi hagi una formació que doti d'aquestes eines i aquests recursos que ens permeti que aquest anàlisi de conflicte, juntament al fer aquestes taules, això pugui donar un tomb de gir més profund per poder afrontar com a ciutat bé els reptes que nosaltres tenim al davant. I aquí és on l'Agustí sí que ens explicarà quin projecte ells han desenvolupat a nivell de formació. Gràcies, Òscar. Bé, us parlo des d'un poble de Taradell, 6.200 habitants, molt petit, suposo com molts d'aquests pobles que hi ha per Catalunya que sou tècnics o tècniques, pocs tècnics, poca gent, amb molta feina, a dintre l'àmbit social molt carregats amb petites tasques del dia a dia o amb casos que ens tenen com molt entretinguts i molt enfeinats i que a vegades ens queda poc temps per poder potser allunyar-nos una miqueta. Sí que m'ha agradat del que ha comentat la Xus, no? Aquests professionals reflexius, no? Nosaltres vam començar la una mica amb l'equip de prevenció i mediació comunitària el 2012. També aneu estenent taules de convivència a tots els pobles on aneu anant. També la vam crear el 2014, en aquest cas, i s'han anat creant diferents actuacions i moltes d'elles al final hem anat veient que tenen a veure amb la formació, no? Més enllà del dia a dia de la tasca, també amb la formació. Per quatre exemples que en dic per no tampoc cansar. És a dir, hem fet algunes jornades comunitàries amb tots els agents del poble, hem fet una formació per regidors i tècnics professionals sobre mediació de conflictes, hem fet píndoles formatives per tots els docents del poble, és a dir, hem ajuntat 50-60 docents del poble en dues ocasions per tractar temes que són del seu propi interès, hem fet tallers i activitats adreçades als joves, perquè molts cops també parlem dels joves, però no fem formació pels joves, també anem fent petites actuacions, és complicat també de gestionar a nivell de petits pobles, però petites actuacions dedicades a primària i secundària dels pobles, acompanyaments, assessoraments, formacions conjuntes amb entitats, associacions, grups del poble que estan, potser són els que estan més en contacte amb ciutadania, no només amb joves, i també a joves, no? Pel que parlàvem abans, per exemple, hem fet formacions en gestions de barra, per exemple, formacions en gestions de barra, de consum responsable d'alcohol, formacions en mediació a dintre del propi institut, foment dels cursos de monitoratge, quan parlaves també de la importància del lleure a dintre de, o una mica per la participació posterior social, és molt important, em sembla, tot el foment del lleure, que ara està bastant de baixa. Com que has parlat, Xus, la tinc aquí davant i em fa certa vergonya parlar de formació, havent parlat ella i havent-m'ho pensat, doncs he apuntat quatre premisses bàsiques que són com molt petites i que tenen una mica a veure amb el que deia del Petit Príncep, que l'essencial és invisible als ulls,
És a dir, que sí que és molt important tenir experts, ponents que ens vinguin a oferir doncs, una alta qualitat amb el que estem parlant, però potser com a tècnics que a vegades el que fem és coordinar, jo he pensat en algunes petites píndoles que ens ajudin a donar-hi importància. Per exemple, en molts casos, quan treballem amb aquests tècnics municipals, no han estat entrenats per gestionar el conflicte i sobretot gestionar el conflicte entre infants i joves. És a dir, jo tinc records de persones que estan en equipaments públics en permanent i contacte gestió amb joves, però no tenen cap experiència ni cap formació, experiència molta, formació de gestió amb persones joves. Per tant, això és una qüestió de reconeixement i, per tant, també gairebé els hauríem de dir que haurien de cobrar més, perquè estan fent una feina pel qual no han estat preparats, no? I menys joves disruptius, que molts cops són els que ocupen aquests espais públics, no? En aquest sentit, escoltar-los, donar-los la paraula, no? Una cosa important, saber el seu nom, per exemple, petites coses que a vegades són poc grans però em semblen significatives. Reconèixer, quan diem que estan fent una feina pel qual no han estat com entrenats, reconèixer la seva tasca educativa i la feina que ens comporta. Els atenen més ells a vegades que no pas jo, i per tant a mi m'és més fàcil quasi bé que ells la meva feina. En molts casos no necessiten recomanacions, és a dir, pocs consells, i a vegades més contenció emocional i reconeixement que no pas consells i recomanacions i paraules properes i amb confiança, no? Com fas bona feina, no? I després això com ens comporta, no? Bueno, altres coses, no? Em semblava important també els espais gratuïts. És a dir, fem una formació, les formacions que hem anat fent amb els docents, sempre plantegem estratègicament espais com de cafè i menjar perquè la gent no marxi corrents, no? Si ara aquí fora hi hagués menjar, a les dues, que hi és, no hi és. Però si hi hagués menjar a les dues, potser tots tindríem una mica menys de pressa a menjar, a marxar. Són coses que semblen petites, però em sembla que són importants. No crear rols, és a dir, un rol horitzontal, que no hi hagi rols entre les persones que treballem conjuntament, i no quedar saciats, és a dir, que sigui curt i intens, per deixar més ganes de continuar. I què ens porta això? Doncs em sembla que ens porta un compartir sense judici, ens porta una descoberta de l'altre, no? Una descoberta de l'altre, que potser és allò que deies tu, Jordi, un tècnic que tenim allà a prop però no sabem què fa, és com tan a prop i tan llunyà al mateix temps. Ens crea un vincle personal, no? Que ens porta a noves oportunitats. Jo coneixo la persona que treballa en un espai públic concret, sé el seu nom, sé a què es dedica i sé les seves situacions, el seu conflicte, és a dir, jo sense voler. Doncs, si ho sabem, ens és més fàcil recordar-ho, ens és més fàcil tenir-lo present, ens és més fàcil acompanyar-lo en trobades posteriors. Una mica això, és a dir, aquest plantejament de petites coses que potser són poc tècniques però que acaben de morosir la feina que ens pertoca fer en l'àmbit de la formació que hem anat fent en el cas del nostre poble de Taradell, com segur que en molts d'altres, potser d'una forma no tan intencionada. Molt bé, gràcies Agustí. Fixeu-vos, que important, no? I quina mirada tan diferent d'aquestes píndoles formatives, que deuen tindre un nom, aquestes píndoles, aquesta formació, perquè no és una píndola que ens traguem i és la formació sobre mediació, la formació de resolució de conflictes. És molt més important el com, la forma en què ho fem, en què ho desenvolupem, el que tenim en compte, que gairebé passa pel davant del què, que el què l'hem de tenir present i l'hem de fer. Però fixeu-vos lo important de poder fer aquestes formacions i sobretot també lo important que ens ha plantejat l'Agustí de quan pensem en formació només també pensem en un determinat tipus de persones, en un determinat tipus de targets, d'etiquetes. No, formació de tots, des dels joves fins a l'alcalde i els regidors. Clar, això és absolutament clau. Perquè si hem de fer front a aquestes necessitats que com a municipi tenim, que són complexíssimes, sense la formació el que ficarem és molta voluntat. Però tots tindrem la nostra mirada, la nostra posició i farem el que sabem fer. Hem de dotar-nos d'eines, perquè si no és molt difícil de poder-ho desenvolupar. Llavors, la importància de tenir molt ben treballat també tot aquest element.
doncs veieu, hem passat de la definició del conflicte a que hem de crear taules, espais de treball, de debat, de crear coses conjuntes i que a més ens hem de formar per fer-hi front amb tot això. I l'última mirada que nosaltres tenim aquí damunt de la taula, que també creiem important i hem vist i ens n'hem donat compte a través d'aquest espai cotransformant, d'aquesta comunitat pràctica transformant, que tots hem estat formant part aquest any i mig, és que a més, hi ha altres institucions i altres elements, com és el cas de la justícia. Cada vegada els municipis sempre els veiem com una cosa finalista, allà al final, que diem, no, quan el conflicte és molt gran, que actuï el jutge, que pensem tots ja en aquella sala gran, amb un jutge, la massa al damunt, que determini que tanqui amb aquell noi, tanqui amb aquell jove, faci l'acció final, i pensem en justícia com aquell element resolutiu final al darrere de tot del procés, no? I res més lluny que la realitat. Per això tenim avui aquí el Felip, que ara ens explicarà la importància de fer aquest canvi de mirada sobre l'element de justícia i la importància que estigui, com per exemple en aquesta reunió que nosaltres plantejàvem de com elaborar les festes majors del municipi des de l'inici. Vinga, endavant, sí, Felip. Bueno, per fer una breu reflexió al voltant del que diu l'Òscar i que aniran, bueno, que va una mica en el mateix sentit del que apuntava l'Agustí i el Jordi. D'acord? Bueno, és això que diu l'Òscar. A vegades justícia se'ns veu com un element finalista, com que és al final del procés quan hi ha un conflicte, com un element sancionador, i clar, és com que arriben al final i al final hi actuen. Tot i que seria qüestionable que nosaltres siguem al final d'un procés, d'acord? També és veritat que no per ser una part que aniria al final del que succeeix, vulgui dir que no hem d'intervenir des del primer moment, d'acord? És a dir, nosaltres entenem que molts cops és tan important com les altres persones que poden participar d'una taula que hi participem, que hi siguem i que portem el nostre bagatge, d'acord? Nosaltres, per la posició que ocupem, a vegades sí que és cert que que estem limitats a l'hora de veure certes coses, però d'altra banda també ens dona un mirador privilegiat per d'altres. Llavors, clar, aquests dies en parlàvem amb ells, no? És a dir, nosaltres entenem que tal i com deia la Xuxa una mica, no? Que no podem ser una finestreta més. És a dir, que si volem fer una mirada integrada de tot, nosaltres hi hem d'estar. Una mica això és el que us volia transmetre. També és veritat que, i també en parlàvem, a vegades nosaltres creiem que és important que hi siguem per poder portar la nostra experiència, però també perquè nosaltres, per la tasca que desenvolupem, necessitem que altres professionals que estan al territori ens aportin coses. I ha de ser una cosa de continus canvis i coordinació, d'acord? Perquè a vegades passa que et pots trobar que molts cops no saben qui ets, ets un desconegut, no sé què, tu saps qui és un educador social, qui és, pot ser un policia, perquè ell deia, oh, és que els policies no ens coneixen, o a vegades, però segur que el coneixeran més amb ell que amb nosaltres, que som els que estem en un despatx allà a Barcelona i que deixen de banda les persones que estan en medi obert, que potser es mouen més. Per tant, senzillament, en resum, dir que nosaltres, és a dir, que creiem molt i que ha de ser així, no? És a dir, que quan hi ha taules de treball, que nosaltres també puguem participar i puguem aportar doncs, tot el que nosaltres ens trobem en el nostre dia a dia, d'acord? I a la vegada recollir les aportacions dels altres professionals. Potser sembla molt simple això que estem dient aquí des de darrere aquests micròfons i res més lluny de la realitat. O sigui, aquest any i mig que hem estat treballant, tots aquests professionals que han format part d'això, a part de que el que estem dient és perquè sustenta amb la realitat de que els municipis han anat incorporant, i quan el Felip parla de que els tècnics de justícia han d'estar inclosos, doncs nosaltres, els municipis que estem en aquesta COP, els estem incloent. Jo no ho sé, penso en mi Mollerussa, que estem fent una cosa treballant amb nivell amb inspecció i amb educació amb tots els municipis i les escoles, i una de les primeres persones que nosaltres hem posat que ha de formar part d'aquesta taula és el tècnic de medi obert, sense que hi hagi cap persona que tingui cap expedient a justícia, eh? Simplement perquè vingui, que ens conegui i ens aporti el que ella té de la realitat del nostre municipi, perquè aquesta figura el coneix el nostre municipi. No són tan lluny, estan molt més propers. Tot això és fruit d'aquesta realitat i aquest treball intens que hem estat fent. Aquí a la taula veieu que som vos 4 o 5 professionals, però hem estat molt més, hem estat al voltant d'un total de 34 persones de diferents sensibilitats, diferents mirades, diferents professions, des d'educadors socials, tècnics de joventut, Mossos d'Esquadra, policies, algú vinculat a escoles, ensenyament, és a dir, de diferents àrees, i entre tots ells
hem estat treballant de forma molt intensa, havent-hi representats fins a 4 consells comarcals, fins a un total de 14 municipis i 5 tècnics i professionals de justícia juvenil. Amb tots ells, entre tots, guiats de la mà del Robert i l'Anna, que ha estat un luxe poder participar durant aquest any i mig amb ells, ens ha permet créixer, ens ha permet transformar-nos, ens ha permet canviar una mirada molt important, no només de nosaltres mateixos, sinó dels municipis en els que estem treballant. Clar, som professionals i moltes vegades també som els veïns del municipi en el que estem, i aquesta doble mirada a vegades et fa perdre el nord en moltes coses, no? Aquí, en aquest espai de trobada, veient el que altres professionals reflectien, nosaltres també hem anat posant ordre amb totes aquestes eines i amb tota aquesta manera de fer front a la realitat del municipi en el que nosaltres estem vivint. L'objectiu era molt clar, era que era un espai d'intercanvi i un espai de treball i d'investigació que hem fet entre tots a partir de les pràctiques reals de cadascun dels nostres municipis, on han pogut analitzar i abordar els conflictes de la convivència. Hem vist com organitzar, gestionar i crear grups de treball no interdisciplinars, sinó transdisciplinars, o sigui, van molt més enllà del que implica la interdisciplinaritat ja, sinó realment creant tots aquests vincles i aquesta manera de treball conjunt, deixant el poder, el qui té la capacitat de decisió, les enveges, en un costat i ficar-nos a treballar realment pel que realment importa, que és el municipi. Tot i això, aquestes pràctiques que hem desenvolupat no han estat absolutament gens fàcils. I després, si feu torn de preguntes i aneu preguntant i pregunteu-li al Jordi què li va passar amb ell a la taula que ell va fer, o pregunteu-nos coses a nosaltres, veureu que hi ha experiències que en aquests moments estan a la meitat. Per què? Perquè és molt difícil. No és absolutament gens fàcil aconseguir fer aquest canvi i intentar treballar d'aquesta manera. Però nosaltres ho hem intentat. Com portar i moderar els grups, com conduir les reunions. Una cosa tan simple com aquesta, que diem, si tots n'estem absolutament farts de portar reunions i de conduir reunions. Clar, però com les fem? Des de la inexperiència. Intervenim. No, sí, gestionem el diàleg. No, és molt diferent. Llavors aquí se'ns ha dotat d'eines de com saber moderar una reunió, que és diferent al paper d'un moderador, d'un comoderador. Com saber mantenir les nostres idees guardades en una butxaca, perquè el que és important és que flueixin les idees de la resta, i com saber-ho utilitzar i poder-ho dur a terme tot això. Amb una idea molt clara també, una formació de formadors, perquè totes aquestes persones que han format part d'aquest projecte, l'objectiu final també era que nosaltres al final desenvolupéssim unes habilitats formadores en els nostres municipis, en els nostres entorns més immediats o més propers, per també anar fer transformar a tots aquells professionals que tenim al nostre voltant, no? Llavors aquest també ha estat un altre dels objectius que a través de la COP nosaltres hem anat treballant. A partir d'aquí hem fet pràctiques organitzant jornades, cursos i tota una sèrie d'activitats concretes que cada un de nosaltres agafava la responsabilitat per poder-ho dur a terme, i aquest és el treball que nosaltres hem estat fent i que aquí s'ha anat estructurant i s'ha anat elaborant. A part del que ens ha suposat a nivell personal i professional, ens han provocat moltes coses a nivell intern a cadascú de nosaltres. No ho sé, diferents. Ara els hi preguntarem a ells i després donarem pas a una altra part, que serà la que anirem tancant la jornada, que l'Olivia la tenim per allà al fons i et pots anar preparant, que aviat tu ja seràs ara aquí dalt. Moltes coses, encara les tenim posades a dintre, perquè encara s'està cuinant aquest material dins nostre, perquè en la pràctica diària estem pensant en tot el que ens ha suposat aquesta manera diferent d'organitzar, d'estructurar, d'entendre i de formar part, que ara, quan tenim una realitat directa, estem pensant i diem, ui, des de la COP això ho enfocaríem així. Per tant, encara ara estem tenint les conseqüències, no conseqüències, o sigui, els reports positius, aquests feedbacks que ens ha comportat aquesta COP, i encara ara les estem descobrint i segurament les anirem descobrint amb el llarg del camí que tenim per endavant, no? Llavors, jo, per anar tancant una mica aquest espai, el que sí que us demanaria és això, que ens expliquéssiu a tots nosaltres, els que estem avui aquí, què és el que us ha suposat, amb la relació amb els equips, amb la relació amb el municipi en el que esteu, perquè vegin quin impacte pot causar el fet de treballar tota aquesta realitat d'aquesta manera. Vinga, Agustí. Bé, jo crec que ha estat una experiència col·lectiva com d'aprenentatge, més que conscient, és com més inconscient, en el sentit de que va com passant per les cèl·lules, i gairebé arriba un moment en què seria difícil poder-ho descriure, però ja no hi ha forma de tornar a treballar com ho fèiem abans. Em sembla que és com veritablement transformador, no? Com diu la paraula, transformador. L'Anna va fer un dia una metàfora que és com si ens atrevessin a cadascú de nosaltres com amb un fil i ens anessin com connectant, com que ens trans
entre nosaltres anem transformant, i això em sembla que és significatiu. Jo al mateix temps també volia com compartir també una mica les dificultats que comporta aquest treball, no? És a dir, a vegades ens autolimitem o ens autocensurem pensant que són dificultats que venen de fora, que venen dels polítics, que venen de la pròpia institució, però que hi ha situacions que som nosaltres mateixos, no? És a dir, a vegades caiem amb el pessimisme, a vegades al revés, a vegades caiem amb l'autocomplença, no? Com el Barça, no? Allò que l'autocomplença que en Ronaldinho molt bé, però al final es va acabar morint vivint encara d'en Ronaldinho. Són cicles, hem de continuar treballant. Com granets de sorra, com picar pedra, no? Com deixar-hi la pell, però sense morir. Deixar-hi la pell una mica només. Afrontar els conflictes, és a dir, a vegades els conflictes ens fan por, no? És com agafar el toro per les banyes, és a dir, assumir el repte, ben bé com fan Rajoy, però al revés, no? I no oblidar que cadascú, això ho dic sempre, cadascú fa la seva feina. Els joves sempre fan la seva feina. Ells són, bueno, són fruit de la nostra societat. Bueno, potser de la meva encara no, però d'aquí 10 anys sí. Són fruit de nosaltres. Són així perquè els hem acompanyat aquí on són nosaltres o alguns més grans. No? Fan la seva feina, transgredeixen per crear la seva identitat. Hem abandonat els carrers, hem abandonat l'espai públic i ells se l'han quedat. Mentre no recuperem la presència a l'espai públic, l'acompanyament i els límits, la contenció, doncs ens continuaran guanyant i aniran donant símptomes perquè veiguem que no fem la nostra feina. Per tant, un jove en justícia és un símptoma que ens ajuda a veure que com a societat estem fracassant. No? Els hi hem de donar les gràcies. Ells donen la vida gairebé per la societat. Bueno, doncs gràcies. I només l'últim risc, que hi ve més personal o el que ens pot passar, és l'aburgesament, no? Que ve del verb aburgesar, que és relatiu al burgès. Burgès vol dir, entre altres significats, designa ciutadans que godeixen de privilegis. O la condició de burgès implica alliberament de càrregues, no? Amb els anys, una mica sense voler que hi hem, eh? Remei, que em sembla, doncs, en aquest cas, viure a prop dels joves. No? És viure a prop dels joves, compartir amb els joves, quan empapar-nos d'ells, quan mirem un altre costat, quan ja no podem, doncs pleguem, no? Pleguem. I ja està, simplement això. I només simplement... Bueno, recordar que el dia 20, dilluns, és el Dia Internacional dels Drets dels Infants, no? Que és una pena que sigui un dia internacional, hauria de ser cada dia, però els joves també són infants, potser més crescuts. Està bé que els hi puguem recordar els drets, i no només recordar, sinó garantir-los-hi, però també recordar les seves responsabilitats, també, gairebé els més joves ja. Molt bé, moltes gràcies. No m'extendré. Bueno, comentar una miqueta el vincle, no? Que, sobretot el que m'emporto també d'aquest treball durant aquest any i mig, no només el fet de tenir un vincle amb els joves, sinó amb tots els professionals que han estat treballant, i això ha sigut molt bonic. I després la part del paper del moderador, que com deia l'Òscar, sí, estem acostumats a fer reunions i portar-les i tot això, però potser aquesta part, no?, d'haver de callar i recollir i donar torns, això és una mica més complicat, i jo com a professional, doncs això m'ho emporto cap a casa i per treballar-ho. I poc més. Molt bé, gràcies, Sandra. Vinga, Felip, aviam. Sí, bueno, dic que a nosaltres ens ha apropat molt, el fet d'haver participat a la COP ens ha apropat molt al territori, i hem conegut experiències de primera mà dels que les viuen o les treballen. Això també ens ha permès entendre, aprofundir en diferents realitats de les que viuen els adolescents que nosaltres acostumem a tractar, ja que a vegades nosaltres creiem en un treball potser més individual amb el propi noi o noia, d'acord, però el fet d'haver estat en contacte, doncs, com deia, no?, amb diferents professionals de tants àmbits, doncs això ajuda a comprendre algunes coses que a vegades et trobes, els nois, que es desprèn del que expliquen i no acabes de tu situar-te ni situar-los a ells. D'altra banda, també penso que estaria bé fer èmfasi en que nosaltres també, el fet d'haver participat a la COP, també ha permès que nosaltres poguéssim
situar, entre cometes, d'acord, a alguns professionals sobre el funcionament específic de la justícia juvenil, ja que, com deia abans, a vegades es desconeix què és el que fem, es desconeix on som, què, bueno, en què tractem, d'acord? També, per què no dir-ho, trencar alguns mites sobre els problemes que nosaltres podem arreglar o quin és, com deia abans, el nostre funcionament, no? Ja que a vegades es creu que nosaltres som la solució màgica a totes les coses i no és així, sinó que quan nosaltres acabem el nostre procediment, la vida continua a la comunitat, el jove continua a la comunitat i tot continua. D'acord? A vegades també intentar fer veure que moltes de les coses que veiem, si es poguessin solucionar des de la comunitat, doncs potser no arribarien, no, nosaltres no seríem necessaris, d'acord? I per finalitzar també molt breument, també donar, bueno, que ja s'ha dit aquí abans, donar les gràcies al Robert i l'Anna per tot el que ens han transmès i, bueno, i al servei també per haver-nos permès a mi i a les meves companyes, que jo sóc com a justícia, però hi ha molta gent, el meu servei que hi ha participat, gràcies a tothom. Molt bé, Felip. Vinga, Jordi. Bueno, jo parlaré de la primera impressió que vaig tenir el primer dia que vam començar aquest curs. Jo el primer dia pensava que estava fora de lloc, pensava dir què fa jo aquí amb aquest professional, no en tinc ni idea de lo que parlaven, dels ajuts, de plans, de això amb la policia, això no va amb naltros, no? I jo me'n recordo que el primer dia vaig marxar una mica desmotivat, dient: m'he fotut aquí amb un embolao, que no sé com sortiré, no? I la veritat és que després va ser a la segona sessió, quan vam tractar un tema d'una ocupació d'un espai, d'un local, per uns joves que tal, i jo dic: escolta'm, jo també puc tenir aquest problema al meu municipi i també el podria resoldre, però com ho resoldré? Dic: veurem com treballen. I vaig estar inicialment viendo, oyendo y callando, no deia res, i al final ja em vaig motivar jo mateix i dic: escolta'm, això sí que m'agrada, ara vaig a interactuar. I ja vaig agafar corda i ja no vaig parar, no? Perquè dic, això m'agrada, perquè t'ha d'agradar, no? Si t'involucres i no hi creus amb el projecte, dius tu: això jo deixa'm estar, que això no va per mi, jo soc policia. Però clar, quan veus com treballen els diferents departaments, i dius tu: ostres, sí que és guapo això, jo vull aprendre, jo vull saber també, no? Havia fet la mediació policial, però això de la mediació comunitària era una altra història, totalment diferent, i jo dic: doncs jo vull participar. I llavors des del principi vaig anar agafant i vaig trobar moltíssims professionals, a quin millor, i de tot el territori, que com ha dit abans l'Òscar o el company, escolta'm, a qualsevol lloc de Catalunya tenim un company que ens pot ajudar. Jo tinc un dubte o qualsevol, algú ha dit: escolta'm, tinc aquest problema, vosaltres què faríeu? Escolta'm, i tu mires i dius tu: doncs la teva visió, i tots en guanyem una mica de la nostra experiència. I això ha estat, fem un vincle important de tots 30 i pico de companys que érem, i cadascú pot aportar la seva. I això és potser el que més m'ha agradat, no? Fer un grup d'amics i de companys, i que si algun dia tinc un problema, sé que podré, o a l'Anna o al Robert, evidentment, fer la consulta, però també puc comptar amb ells, perquè ells m'ajudaran sempre que faci falta. I aquesta ha estat la meva experiència i la meva satisfacció d'haver participat en aquest grup. Vale. Vinga, molt bé, Jordi, gràcies. I clar, Olivia, ja pots començar a venir cap aquí dalt, perquè aquí hem parlat només uns quants representants de tot aquest grup. L'Olivia ara pujarà, que ens presentarà un material que ella ha fet, perquè no volíem pas que marxéssiu d'aquí sense fer-vos arribar una mica tots aquests sentiments, tot el que ha suposat la COP, tot el que hem treballat i com ho hem treballat a partir d'un document, un material que l'Olivia ha estat elaborant, coordinant, pensant, ideant, i ara ens ho explicaràs.